เ
Impressionant, magnífic ball dels gegants de Sant Andreu. Lògicament els dos gegants del districte de Sant Andreu, però acompanyats, magníficament acompanyats dels gegants de la Barceloneta, dels gegants de Sarrià, el Pep Barceló, la Maria Laneta, el Germà Viladalleta i un fort aplaudiment per l'Albert, el Manel i el Toni.